iniciativa a nivell local, ho veig fluix. Fluix en el sentit que no hi ha... la gent no participa, potser també és degut que són molts anys de que Convergència i Unió, doncs, diguem, s'ho ha menjat tot, són 30 anys, i llavors no hi ha espai, doncs, per altres formacions. Potser també no hem sabut arribar a nosaltres, la gent de la llista. Però bé, també hi ha el positiu, que és que sempre que ens hem presentat, doncs, la iniciativa ha tret la presentació. Què es podria fer? Jo crec que per arribar, potser que arribés iniciativa, potser la feina jo la farien a l'institut. No sé si això tocava o no tocava ara, però a la nova generació. A nivell comarcal, bé, jo trobo que potser un apropament més a el que són les organitzacions territorials, a tota la sèrie de plataformes que hi ha, que a l'Empordà n'hi ha moltes, i a nivell, la resta de nivells ja se m'escapa una mica, no? A veure, jo què he de dir d'iniciativa? Jo és un partit de la meva vida i a mi, per mi és perfecte, no? Llavors, això que ho deixo pel més experts, no? Propostes per l'assemblea. Bé, a nivell comarcal seria la mobilitat, i que el nostre camp de batalla, sempre ho hem dit des de Llançà, que és el tren convencional. Mantenir el tren convencional passa per mantenir l'estació de Figueres allà on és, al centre. Si aquesta estació se n'anés a Vilafant, ja ens podíem despedir del tren convencional. Hem de tenir en compte també que a l'altra banda de la frontera hi ha un moviment molt fort que també en defensa d'aquesta línia. Un altre tema, l'energia. També hi ha mobilitzacions per l'energia micro, o jo crec que és un camp aquí a aquesta comarca, a la comarca, que es podria fer alguna cosa amb energies renovables. Hi ha un poble, Ordis, que ja està fent alguna cosa amb el que és energia. Jo crec que aquí iniciativa, crec que hi podria dir molta cosa. Ja tenim mobilitat, energia, i per altra banda jo crec que també s'hauria de parlar molt de nova economia, que és un tema que això s'ha de dir més explícitament, que clar, jo no sé ni més. Jo crec que l'estima que hi ha de fer un discurs que arribi a la ciutadania de la nova economia i quin model productiu, bé, això, nova economia. Què més? A veure... jo he notat molta diferència. Jo és el segon mandat que estic com a regidora a l'Ajuntament, i el primer mandat, bé, perquè iniciativa estava al govern, bé, suport sempre municipal, sempre n'hi ha hagut, però aquesta segona legislatura he notat que hi ha molt més suport. Potser el no estar al govern també hi ha més capacitat de poder arribar, no? Bueno, arribar o atendre, no? El no tenir responsabilitats de govern. Bé, jo crec que, no sé si seria una crítica, però crec que iniciativa ha de ser molt més propera. Els moviments que hi ha, jo ja parlo a nivell de comarca, eh? A veure, aquí a nivell de comarca, el 2002, el 15M, aquí a nivell de comarca va començar el 2002. Aquí Llançà va ser que se'l ven cap ras, no? Llavors, a nivell de comarca, ja ho sabeu, se'l ven l'Empordà, el Nou Lamat, hi ha molt de moviment i molta plataforma. Llavors, jo crec que iniciativa aquí s'hi ha d'apropar més, i ha de ser-hi present. Això ja ho he dit alguna altra vegada, i jo crec que això és bàsic, eh? Formar part, estar dintre de tots aquests moviments que hi ha aquí a la comarca. La resta se m'escapa molt, jo, esclar, ja, tot el que sigui fora de comarca d'aquí, no, la meva opinió ja no ho conec massa, no? Però el que sí que dic, que a nivell comarcal, iniciativa ha d'estar present, ha de ser un